Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou cafetó amb història japonesa. És el tercer, això ja sembla que comença a agafar embranzida. Estem anant de moment a 2 per setmana, a veure si ja ben aviat agafem els cafelitos i ja comencem a fer material nou. Però bé, ja heu vist al començament de què parlarem avui. Parlarem de la tomba més gran del món, que resulta que sí, que està al Japó. Això pot ser una mica sorprenent per molta gent, perquè segurament molta gent pensareu: ostres, però la tumba més gran del món no és alguna de les piràmides d'Egipte, no? La gran piràmide del faraó Keops, o potser fins i tot hi ha algú que pensi: ostres, però la tomba més gran del món no és la del primer emperador xinès, el Qin Shi Huangdi, el famós dels guerrers de terracota. Doncs bé, sí i no, depèn de com ho mirem. Aquestes dues són més altes que la que parlarem avui, que la japonesa, però la més gran en superfície, en àrea, és aquesta de la que parlarem avui. I això és una cosa que sempre m'ha sorprès bastant, que no sigui més famós, no? Com és que és tan desconegut? Si tothom coneix les piràmides d'Egipte, com és que ningú coneix aquestes tombes de les que parlarem avui? Perquè encara que he dit que la més gran està al Japó, realment hi ha moltíssimes. Hi ha una que és la més gran de totes, però hi ha moltíssimes per tot el Japó, i és un tema bastant desconegut fins i tot per gent que està interessada en el tema de temes japonesos, podríem dir. Clar, jo crec que en part, i després ho veurem millor, en part és perquè aquestes tombes japoneses no són gaire espectaculars, sobretot a nivell de carrer, diguéssim. Si tu vas caminant i et trobessis amb una, segurament ni te n'adonaries, pensaries que senzillament doncs, és una muntanyeta, no? Un turonet, i poca cosa més. Per què? Perquè són molt espectaculars només si les veus des de dalt, si les veus des del cel. I clar, normalment no vas volant pels puestos ni en helicòpters ni res, però per sort avui en dia no ens calen helicòpters ni fins i tot no ens cal mirar-ho amb un dron, sinó que tenim algunes eines que ens permeten veure la Terra des de dalt, com per exemple Google Maps. I això és el que veurem ara, primer de tot. Doncs molt bé, anem a Google Maps i només hem de saber el que hem de posar aquí, que és Sakai, prefectura d'Osaka, i llavors res. Ja ens surt això, tanquem aquesta finestreta i a veure, anem mirant una mica. Millor si posem la vista aquesta per satèl·lit, diguéssim, es veurà millor. I res, ens hem de començar a apropar, sabent una mica el que estem buscant. Res, ens anem apropant una miqueta, anem fent un zoom i ja a aquesta alçada ja es veu que aquí hi ha unes coses rares, no? Unes coses de color verd que semblen una mica com panys, no? Per ficar una clau, i aquest és el que es veu més gran de tots. I ja veiem aquí que posa que és un mausoleu, és a dir, ja veiem que és una tomba, no? Doncs res, i té aquesta forma, i això que hi ha aquí al costat, ens apropem una mica. És una cosa que va molt bé per fer-se una idea del tamany del que estem parlant. Què són aquests rectangles de color verd? Doncs bé, quan ens apropem bé, veiem que són unes pistes de tenis. Són 4 pistes de tenis que estan destrossades, però bueno, ens serveixen per veure una mica la mida de tot plegat, no? Si ens anem apropant, ens anem allunyant, perdó, doncs ja veieu, no? Si allò són 4 pistes de tenis, el gran que és tot això amb aquest fosat, que si traiem la vista per satèl·lit veiem que ens ve marcat en blau, no? Això és aigua. I bé, això és una tomba i aquesta és la tomba més gran del món. Doncs molt bé, ja hem vist aquesta gran tomba des del cel i ja hem pogut fer-nos una idea de realment lo gran que és. I clar, ara els que no coneixíeu tot aquest tema estareu pensant, no? Tindreu segurament un munt de preguntes, no? Què és això? Qui ho va fer? Quan ho va fer? Per què? Com es diu? Etcètera, etcètera, no? Doncs bé, anem a anar mirant una mica tots aquests temes, anem a pams. Això que hem vist es diu Kofun. I Kofun és un nom, una paraula japonesa que no té gaire misteri. Significa senzillament tomba antiga. Vale, ja sabíem que era una tomba i ara sabem que és bastant antiga. I com d'antiga és? Doncs bé, aquesta que vèiem, aquesta tan gran, és de mitjans del segle V, i està dins d'un període de la història japonesa que es diu precisament període Kofun, que va d'entorn de l'any 300 fins a l'any 552. És a dir, són tan importants aquestes tombes que donen nom a un període dintre del qual les elits japoneses del moment van sentir una mica la necessitat de deixar clar el seu estatus, el seu nivell superior fins i tot a la mort. Això és una cosa que hem vist a moltes altres cultures. I bé, per influència del continent, perquè aquest tipus de tombes que són com una espècie de turons, de monticles, els trobem també a Corea, per influència del continent van començar a utilitzar aquestes
tombes en forma de monticle. Al principi, aprofitant normalment doncs, un turó que ja hi hagués, algun accident geogràfic que poguessin aprofitar per fer aquestes tombes. Amb el temps, doncs, els japonesos van anar fent una mica el que acostumen a fer quan agafen una cosa de fora, que és que la van quan la prenen de fora, després la van com perfeccionant o millorant o fent una mica a la seva. I així és com sí que anirien sortint ja el que pròpiament podríem dir que és un kofun. Aquest que tenim aquí, en aquestes imatges, és el Kofun Hashihaka, està a l'actual ciutat de Nara, té 278 metres de llarg i té aquesta característica forma de pany, i aquest és el kofun que il·lustra una mica el pas dels simples monticles que van començar a fer al principi al que ja pròpiament és un kofun. Ja veieu, per cert, en la fotografia aquesta que es veu des de nivell de terra, el que deia al principi, que a nivell de terra doncs, sembla un turó amb arbres i res més, no te n'adonaries que té res d'especial. Amb el temps, els kofun van anar variant una mica en forma i també en grandària, en tamany, no? Cada cop eren més grans, i això també ens indica doncs, que el poder dels dirigents, de les elits, era cada cop més gran, no? Perquè podien mobilitzar una força de treball més gran per fer cada cop aquestes tombes més i més grans. En general, l'evolució que van seguir, en general, és aquesta que veiem aquí, no? I dintre d'aquestes 4 formes, que bàsicament són rodona o quadrada amb aquesta espècie de pota o sense ella, doncs bé, la més popular és aquesta, és la segona, que és la que té forma de pany, però rodó, és la més característica i és la que tenen també els kofun més grans del país. Per què va arribar un moment en què van deixar de construir-se? Doncs bé, amb l'arribada del budisme al Japó a mitjans del segle VI, normalment es dona la data de l'any 552, doncs bé, mica en mica les elits del país es van anar convertint a aquesta religió i per tant van començar a practicar la incineració dels cadàvers, no? Van deixar d'enterrar-los. I a més, en aquest moment, amb aquest gir cap al budisme, doncs els recursos van passar a dedicar-se a la construcció de temples, d'estàtues de Buda, etc. I per això els kofun d'aquesta darrera època són quadrats i són petits, és a dir, comencen petits, es van fent gran i cap al final es van fent un altre cop més petits fins que directament van deixar de fer-se. I parlant de la mida, encara que al principi ja hem vist a Google Maps una mica aquella comparació amb les pistes de tennis, no? Anem a veure ara una comparació amb altres grans tombes del món, aquestes que hem anomenat al principi. Mirem aquesta maqueta, que és del kofun més gran del Japó, el mateix que hem vist a Google Maps. Aquest kofun fa uns 485 metres de llarg per uns 300 d'ample i en quant a l'alçada fa uns 35 metres. Si us hi fixeu, amb aquesta maqueta veureu que damunt del kofun tenim com una estructura transparent, però bueno, si no s'entén gaire bé què és el que representa, us ho marco amb colors. Això que veiem seria la silueta de la piràmide de Xi'an, és a dir, la tomba d'aquest emperador xinès, el primer, Qin Shi Huangdi, que hem dit al principi, els guerrers de terracota. Doncs ja veieu, això seria comparat a sobre del kofun, i aquest altre que veiem ara és la gran piràmide de Giza, no? La gran piràmide d'Egipte, la més gran, la del faraó Keops. Com deia al principi, tant la primera com la segona, les dues són més altes que el gran kofun, però ja veieu que si parlem d'àrea, de superfície, són claríssimament més petites. Anem a parlar una mica de com són aquests kofuns. Comencem amb l'exterior. Hem vist en les fotos i en Google Maps, etc., que estan coberts de vegetació, no? Semblen com un petit bosc o un turó cobert d'arbres. Però això és únicament degut al pas del temps. En principi estaven pensats per romandre tal com veiem aquí, amb aquesta cobertura original de pedres uniformes que veiem en aquestes imatges, que són unes reconstruccions, no són kofuns de veritat. En la seva superfície, a més d'aquesta cobertura de pedres, es col·locava també un nombre indefinit d'un objecte que s'anomena haniwa, la funció del qual es desconeix, es creu que és un tema ritual, que es col·locava normalment mig enterrats i formant línies, no? Són aquests objectes de terrisseria que veiem aquí en aquesta foto, no? Moltes vegades continuant el contorn del kofun. Al principi es tractava d'objectes amb una forma bastant senzilla, una espècie de cilindres bastant senzills, no? Ja veieu, però amb el pas del temps
es van anar fent cada cop més elaborats i van passar a representar sobretot persones, animals, etc. Tot això pel que fa a l'exterior. Si mirem la part de dins, en quant a l'interior, el primer que cal saber és que fins i tot aquells que són més grans, el monticle és massís, és a dir, a dintre no hi ha res, només hi ha una petita càmera mortuòria. Així que, bàsicament, l'estructura interior que trobem des de l'entrada és una espècie de passadís amb una cambra mortuòria i normalment una bancambra. En quant als objectes que s'hi dipositen als interiors, doncs, òbviament, el més important és el sarcòfag. Els primers que trobem, dels primers cofun, eren de fusta o bé de bambú, però amb el pas del temps es van adoptant l'ús de sarcòfags de pedra, com aquests que estem veient. A part d'això, ens hi trobem espases, armadures, miralls de bronze, altres objectes metàl·lics com ara picarols i també abundants objectes de terrisseria. En quant a la localització i el número d'aquests kofun, doncs bé, s'han trobat uns 10.000 per tot el Japó, encara que la grandíssima majoria són petitons, no són com aquest que veiem abans. Si ja parlem dels que ja tenen certa grandària, no? Una mida ja considerable, podríem dir que a partir de 100 metres de llarg, els considerem ja grans, doncs en trobem també bastants per tot el país, com veiem amb aquest mapa. Però estan repartits d'una forma bastant uniforme, podríem dir, però hi ha una zona concreta on, amb diferència, hi trobem tant la majoria de kofuns grans com els més grans, no? I aquesta zona seria, dintre d'aquesta zona, dos llocs concrets, que són, per un costat, Nara, ja veieu, no?, la diferència, i sobretot els que hem vist abans, no? De la zona de l'actual Osaka. Ja veieu que aquí hi ha dos que són molt grans, no? De més de 400 metres i també molts de 300, 200, etc. I l'última cosa que us vull explicar avui referent als kofuns és que, malgrat que n'hi ha tantíssims per tot el Japó, ja ho hem dit, més de 10.000, resulta que moltíssims d'ells, i especialment els més grans, els més importants, estan sota el control d'una institució que es diu l'Agència de la Casa Imperial, i resulta que aquesta agència de la Casa Imperial prohibeix que s'investiguin, prohibeix als arqueòlegs entrar-hi i fer la seva recerca. I és per això que, sobretot aquest període kofun, i és un període molt important, ja no només per les tombes, sinó perquè és el període on es comença a formar, a gestar el que podríem anomenar una espècie de protoestat japonès, és aquí on políticament comença a organitzar-se el tema, doncs podríem saber moltes més coses de les que sabem si es poguessin investigar, si es pogués entrar en aquests kofun importants i veure què hi ha dins. Però no pot ser, i és una gran llàstima. I clar, estareu pensant, i per què la Casa Imperial o l'agència de la Casa Imperial no vol que s'investiguin aquests grans kofun? Doncs bé, tocar aquest tema és una mica delicat, és ficar-se en un terreny una mica pantanós, podríem dir. Ho podríem fer, però avui ja se'ns està fent tard, així que ho deixarem per un altre cafetó. I res, espero que us hagi interessat això que hem parlat, que us hagi agradat, i bé, l'acostumat en aquests casos, el que dic sempre i el que diu tothom que fa vídeos a YouTube. Si us ha agradat, deixeu un like, us podeu subscriure al canal, la campaneta, si ho feu córrer, li passeu l'enllaç a gent que li pugui interessar, doncs us estaré molt agraït, i també si deixeu comentaris, que sempre contesto, doncs també s'agraeixen molt. I també recordar-vos que si no teniu prou amb aquests cafetons que vaig fent, doncs que sapigueu que teniu la web historiajaponesa.com, on teniu també molt altre material, i que a part sempre estic fent xerrades per aquí i per allà, cursos online, a part de les classes que faig a la universitat, si no també corro per Twitter, encara que per allà no parlo sempre de la història japonesa, és a dir, que em podeu trobar a més altres llocs i accedir així a més material sobre la història japonesa si els cafetons no són prou. I això és tot de moment, ens veiem en el següent cafetó i que vagi molt bé, cuideu-vos.